obertures i feia evident el que ja intuïem. Les veïnes del Camp de Tarragona estem totalment indefenses davant el risc que suposa viure al costat del complex petroquímic més gran del sud d'Europa. Podem dir que un any després estem encara pitjor. No només perquè la taula territorial per la qualitat de l'aire, creada fa 5 anys per la Generalitat de Catalunya, o la Comissió de Seguretat, creada arran de l'accident, no s'hagin traduït en cap mesura tangible en efectes de prevenció i control. Estem del tot desprotegides en cas d'accident químic i que les empreses no només actuen amb total impunitat en matèria de salut i impacte mediambiental, sinó també en matèria de prevenció i seguretat. Fa un any, 148 entitats del Camp de Tarragona vam signar el manifest Som Territori. Estem cansades de sentir que el sector químic és un sector clau al Camp de Tarragona. Si tan important és, per què no es treballa amb el mateix nivell d'excel·lència per garantir la seguretat i minimitzar l'impacte en la vida de la ciutadania que l'envolta? El temps s'acaba. Aquesta no és una emergència que deixi un llistat evident i diari de morts. Aquesta és una emergència que treballa lenta i contínuament, degradant la salut de tot un territori i que des de fa 60 anys espera ser atesa. Res passa fins que passa. Quan hi hagi un nou accident o un nou vessament al riu, quan es facin evidents les conseqüències d'haver estat 60 anys respirant un aire amb compostos químics no regulats ni controlats, quan no tornin a sonar les sirenes i morin més persones, aleshores no podreu dir que no ho sabíeu perquè us havíem avisat.